Un quart i mig d'una, sempre he volgut dir aquesta hora. Estem a 25,2 graus. Aquí dins, ja fa calor. Sí, 26 ja d'octubre. Això ho has de dir al temps, no ho diguis ara. No, però jo tinc el paper del temps, el tinc interioritzat, jo diré... Quan ell digui l'hora, jo diré la temperatura. Perfecte. Si vols et tiro la cinta de tant en tant. Jordi Sala... Quina temperatura tenim? 25,2. I jo em pensava que era la humitat, però són els dies. Avui estem a 26 del 10. Sí. 13, 14, 15 segons, 16... Sí, això és el transsecció. Això que es queixava l'Àlex dels gèneres de cine, que es queixava la secció anterior, doncs això estem parlant de seccions anteriors del programa en aquesta secció que no té res a veure. I això que fas compta com a jardí? Sí. Xupito. Comencem a problemes tècnics amb Jordi Sala. Avui què ens portes? Avui porto problemes que són per tothom, que jo crec que compartirà molta gent. Endavant. Potser és només el meu punt de vista, i només ho pateixen aquestes persones. Però anem a veure què diuen. A veure. Hola, bona nit. El meu nom és Marcelí, amb accent a la I, i m'agradaria saber com puc sobreviure quan a casa tinc dos hooligans de la independència. Hòstia. Bueno, jo crec que és un problema que té gent. Clar, però de la independència només. O sigui, pots tenir hooligans altres coses i també ser un problema. Però en aquest cas estem parlant de si tens hooligans d'independència. És com si... De Catalunya, se suposa. Estic intentant buscar un símil, però ara mateix hi ha molt d'auge d'independentisme a Catalunya. Doncs qui viu amb un hooligan de la independència aquests dies porta 2 mesos que s'està morint, o potser ja podríem dir que des del 2008 s'està morint. Sí. Marcelí, compartim des d'aquí el teu dol com a persona sobrevisquent d'una convivència amb un hooligan de la independència. Jo crec que has de tractar amb ell, amb el hooligan o amb els hooligans, perquè em sembla que n'hi ha més d'un. Has de fer veure que t'hi uneixes, no? Per no crear... Com entrant al joc. Entrant al joc per no crear conflicte, perquè el que passa és que amb el hooligan, del que sigui, si tu te'l poses en contra és quan és perillós. Clar. I ja passa de ser persona hooligan a hooligan matapersones. Violent, no? Ja. Violent, exacte, hooligan violent. És amb el que s'ha d'anar en compte. Els hooligans són molt bones persones i són de puta mare. És la diferència entre fer una B baixa o et rebento la puta cara amb la senyera i t'estampo. Exacte. Llavors, és una línia molt fina. Sobretot... Els hooligans són flipats i prou. És un flipat. Bueno, o no, poden ser persones... Tu ves insultant hooligans, Martí. Exacte. No, vale, no. Tu ves insultant hooligans. Tot el respecte pels hooligans i de tot. La cosa és que se'ls faci col·legues, que se'ls faci seus i dins el que pugui que acceleri el procés independentista perquè ja s'acabi i pugui conviure amb ells de forma normal. Sí, que falten al Senat que hi vagi, no? Exacte. Demà. I sí, que bàsicament això. Que tempti contra algú. Que els tingui de la seva part. Perfecte. Que els hi posi pinso cada dia, que els tracti bé i res més, que acceleri el procés. També t'he de dir que dir-se Marcelí amb accent a la I i ser indepè colarà bastant bé si s'ho fa, Exacte. Amb accent a la I és suposo cognom llarg, cognom compost aquest, no? Exacte. Aristòcrata. Marcelí, espero que adoptis aquestes premisses que t'hem donat i aviam si et funciona. I igual ja falta poc, estem amb tu. Sí. Perdona un moment, Jo avui hem portat una joguina que és un nino d'aquests dels xinos. Un gat. Que van a fer així, que porten pila. Jo no sabia que portaven pila. Porta pila i s'ha gastat. Em pensava que es movien i sempre havia pensat, com es mou aquest braç? Però què et sabíeu que portava pensaves? Que era una màquina de moviment autònom? T'ho juro que pensava que era un pèndol molt fort d'aquests ninos. El pèndol de... Bueno, no ho sé, o sigui, sabíeu, perdoneu. Que no és del tio que té nom. Sabíeu, que portava pila i ja està. Tots ho sabíeu. Sí. No us pensàveu que era una... Vale, ja està. Vale, ja està, gràcies, perdó. Endavant. Ja està, segueix. Escoltarem el següent àudio que té un altre problema que ha compartit per molta gent. Hola, bon dia, anem tard. Soc el Pau Rosés. M'agradaria saber com cony despertar-me i no estar cabrejat. És a dir, sona l'alarma i és la pitjor alarma, més odiosa. Tenene, i de sota amb el ritme del vibrador i del mòbil. I que a sobre no va a ritme, fa tenene. És odiós.
què passa? Que llavors dius, bueno, em fico una cançó bonica, vale, et fico una cançó bonica, primera setmana està bé, després acabes odiant i a sobre que et sona allò tan boniquet que et cabreja més que una altra cosa i ja pots tirar una cançó a la basura perquè ja l'has malgastat. Llavors, què haig de fer per aixecar-me d'alguna manera que no em mori? Bueno, per començar, què em penseu del problema? Creieu que és compartit? Sí, 100%. Molt. Santa raó. A més, diré que jo per experiència vaig posar una de les meves cançons preferides de Heavy, Despertador, una Heavy Metal Universe de Gamarric. Per aixecar-se jo amb tranquil·litat. No, al revés, per aixecar-me amb energia i tal. I vaig passar-me un any i mig que no podia sentir aquella cançó. D'odi etern. A mi m'ha passat d'escoltar una cançó que em posava jo a la discoteca i marxar de la discoteca directament. M'agrada molt el concepte de malgastar una cançó, per cert. Sí. És un concepte real. Sí. Llavors, què hem de fer per despertar-nos i no morir en l'intent i tenir un despertador que sigui efectiu i que alhora faci que no tinguem ganes de suïcidar-nos? És molt complicat. Jo crec que la solució que nosaltres ens pensem, diem, hem de canviar-nos el to d'aixecar-nos, no? Perquè sigui més suau o perquè ens doni més energia, com li passava al Carles. Crec que aquest no és el problema. El problema no està en el que et fa que t'aixequis, en el que et desperta. El problema està en dormir, en la son. És important que, per exemple, si tu mantens el mateix de merda que odies, intenta ficar-te'l en comptes de les 7:30 a les 12. Si te'l poses a les 12... No, a les 12 del migdia. En comptes d'aixecar-te molt d'hora, aixequeu-vos més tard. Proveu de fer-ho. Si us aixequeu més tens tard... una feina, un horari o escat amb algú... Això no és el problema. El problema és que té un mal aixecar. I segurament, jo crec que és perquè ha dormit poc. Segurament. Si t'aixeques més tard, resols el problema. Vale, això és fàcil, no? Fins aquí podem arribar. Hi ha el valor afegit que, és que jo em vull aixecar d'hora. Cosa. Ens podem anar a dormir aviat. Això també. Podem... Estan aquí corejant, animant la música. Ens podem anar a dormir més aviat per dormir les hores necessàries que necessitem al nostre cos. O podem no dormir. Si no dormim, no necessitarem... No et despertes de mala llet perquè no et despertes. Som un pocholo. Exacte. Si no, tens... Simo Bayo, Pots 35 anys de festa. Fer servir uns mètodes de despertar-te diferents que no sigui amb el so, per exemple. Pots fer-ho contractant algú perquè et ruixi d'aigua pel matí. Llavors, t'aixecaràs de mala llet, però serà molt curta la mala llet, perquè pots tenir una altra persona contractada per fotre-li una pallissa en el moment i doncs ja et desfogues. Ostres, molt bé. És una mala llet que t'ocupa uns 10 segons de la vida. I clar, no associes la cançó, en aquest cas l'aigua, només quan plou. Quan plou sí que et tornes a fotre la mala llet. O sigui, si fas un Proyecto Lázaro, com el de la naranja mecànica, que associes els estímuls a coses, et passarà això. Igual millor no fer-ho amb l'aigua i fer-ho amb una altra cosa. Nosaltres un amic, perdona, li vam regalar un despertador dron, que era, o sigui, quan es despertava començava i fins que no t'aixecaves i el tiraves al terra, no parava de sonar. Aleshores és... El despertadron, Es posa així... Despertadron. Mateu-lo!